El Departament d'Ensenyament de la Generalitat s'ha desentès de les beques menjador a secundària. Així ho denuncien des del Consell Comarcal del Vallès Occidental i des de les dues ciutats que es veuen més afectades, Terrassa i Sabadell. Des de la mateixa Generalitat s'havia de garantir, mitjançant altres fórmules, la suficiència alimentària dels alumnes que ho requereixin en els centres de secundària que tinguin establerta una jornada lectiva compacta. Això és el que deia el Parlament, és el que va aprovar la resolució, i per tant nosaltres des de la comarca, des del Consell Comarcal, juntament amb els dos ajuntaments de les dues cocapitals, el que demanem és que s'acabi complint aquest mandat referendat per part de tots els grups parlamentaris amb representació al Parlament. En el cas de primària, en una població escolar de 90.000 alumnes, s'atorguen 10.000 beques menjador, mentre que a secundària, amb 40.000 estudiants, les beques són només 290. 200 són a centres concertats i només 90 públics. Des del Vallès alerten que la suficiència alimentària no està garantida pels alumnes que acaben sisè de primària i que comencen la seva formació als instituts de la comarca. En l'actual sistema això no està garantit. Aquí cal, evidentment, l'actuació municipal, perquè el sistema no ho garanteix. En els casos més extrems, que són entrem nosaltres, donem solucions, però són solucions de xoc, no són solucions estructurals, que és el que hauríem d'apuntar com a model. Actualment, només els alumnes d'11 dels 66 centres públics de secundària poden sol·licitar beques de menjador. A Sabadell només hi ha un institut que ho pot fer i a Terrassa, cap. Precisament a Terrassa, l'Ajuntament ha fet una experiència pilot a 3 instituts i 120 alumnes. Parece que es un tema que no interesa a nadie. Estamos un poco empujando a los adolescentes a que abandonen la ESO. Yo ya sé que es muy duro lo que digo, pero no estamos poniendo facilidades para nada. Estamos teniendo que tirar de fundaciones, porque a veces la administración local, el ayuntamiento, no llega a cubrir todas estas necesidades. Per això, des de la comarca reclamen, a més d'un pla de xoc, un model homogeni i normalitzat perquè hi puguin optar les persones més vulnerables. Càritas constata que les famílies amb fills són les que més han patit les conseqüències de la crisi. Són el 64% de les llars ateses per l'entitat. D'aquestes, un 47% són parelles amb fills, mentre que el 17% són mares soles amb fills. Així es posa de manifest en la seva memòria social de l'any 2015. Pel que fa al nombre de projectes, s'ha incrementat un 16% respecte al 2014, passant de 1.488 a 1.729. Això ha permès atendre 343.500 persones i les seves famílies. Del conjunt, el 31% no tenen una llar digna. El 50% de les persones ateses han nascut a l'Estat espanyol o a Europa i el 31% són menors de 30 anys. Respecte a la situació laboral, el 72% està a l'atur i hi ha un 12% que són treballadors pobres. Els tres programes als que Càritas està dedicant més esforços són els destinats a cobrir les necessitats bàsiques amb ajudes econòmiques directes per fer front a les despeses de la llar i ajuts en espècie com aliments, roba o productes d'higiene. Una altra de les línies de treball són els centres oberts o de lleure, així com els reforços educatius i ajudes per trobar feina. La despesa total en l'acció social a Catalunya de les Càritas diocesanes s'ha mantingut estable aquests dos anys, situant-se al voltant dels 41 milions d'euros. Respecte als ingressos, el 77% correspon a aportacions privades i la resta són fons públics. Tota aquesta acció és possible gràcies a la tasca de 12.333 persones voluntàries i 476 contractades. Respecte a l'any anterior, s'ha incrementat el nombre de voluntaris en un 6,6%. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha revelat pressions i amenaces en el procés de municipalització del servei de l'aigua. Ho ha dit en una entrevista publicada pel diari El Punt Avui el passat dilluns. Ballar assegura que l'Ajuntament ha fet tot el que diu la llei per arribar al final de la concessió, però que s'han trobat amb molts impediments, moltes obstruccions, pressions i propostes unilaterals i, en alguns casos, il·legals. Ha afirmat que el consistori s'ha hagut de plantar per defensar l'interès públic i general i demana a Mina que tornin al sentit comú, al seny, i que compleixin la llei i passin tota la informació del servei per poder fer la liquidació.
Davant d'aquestes declaracions, l'empresa Mina Aigües de Terrassa ha emès un comunicat per manifestar la seva sorpresa. L'empresa qualifica les acusacions de l'alcalde de totalment desafortunades i sense cap tipus de fonament i apel·len al bon criteri i sentit comú en futures declaracions públiques que Ballar pugui fer sobre la societat. L'empresa informa a la ciutadania de Terrassa que sobre aquest fet sol·licitaran a l'alcalde una rectificació, si més no, sobre la part de l'entrevista que injustificadament acusa Mina Aigües de Terrassa de cometre actes que desprestigien la seva trajectòria i tarannà. L'escrit acaba reiterant l'oferiment de diàleg a l'alcalde als efectes de resoldre aquesta situació i les que s'haguessin pogut suscitar en aquest tema. Al món hi ha més de 285 milions de persones amb una discapacitat visual segons dades de l'Organització Mundial de la Salut. Molts d'aquests casos es detecten tard i fa que la cura sigui un procés més lent. Aquest dijous, coincidint amb la celebració del Dia Mundial de la Visió, la UPC ha instal·lat una carpa informativa i d'atenció a la plaça Vella. Durant tot el dia s'hi fan revisions oculars completes i obertes a tothom per part dels estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. I una mica la intenció doncs, és donar a conèixer no només la professió, sinó també donar pautes doncs, per tenir cura de la salut visual i conscienciar la població de que s'han de fer una revisió visual almenys cada 2 anys. També es treballa la prevenció, centrada sobretot en els infants, ja que es troben en una etapa clau del desenvolupament i els problemes visuals poden influir en el seu progrés acadèmic. Un dels objectius principals de la jornada és conscienciar la població de la importància de la salut visual i tenir cura de qualsevol afectació. Bueno, simplement, doncs, quan es nota un canvi en la visió, doncs, acudir a l'optometrista o bé a l'oftalmòleg doncs, perquè facin una revisió i bueno, doncs, buscar la solució que més s'adigui, ja siguin unes ulleres, unes lents de contacte, teràpia visual o pot ser, si és una malaltia, doncs, la solució mèdica que faci falta. El lema d'aquesta jornada és «Salut ocular per a tothom», que porta com a objectiu recordar la necessitat de pràctiques preventives, ja que el 80% de les afectacions visuals es poden prevenir o tenen cura. Des que es fan aquestes campanyes a nivell mundial, les dades indiquen que les discapacitats visuals s'han reduït en els darrers anys. El camp municipal de futbol de Poblenou ha estat l'escenari aquest dimecres al matí de la presentació solidària per la donació d'òrgans i teixits, organitzada per l'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya en col·laboració amb el club de futbol Pueblo Nuevo 2002. La jornada ha comptat amb una exhibició de gimnàstica Kimura i amb actuacions de DJs, a més d'una paella popular, tot plegat per donar a conèixer l'associació i promoure la donació d'òrgans i l'esport. Dimarts, l'entitat també va organitzar una xerrada sobre la donació d'òrgans i teixits i la importància de la pràctica esportiva en les persones transplantades. La conferència que va tenir lloc al Centre Cívic Avalí Estranger va anar a càrrec de la responsable de la promoció de la donació de l'Organització Catalana de Transplantaments de la Generalitat de Catalunya. L'associació ha obert seu a Terrassa aquesta tardor amb l'objectiu de donar servei a tot el Vallès Occidental. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats i també a les seves famílies. A Catalunya hi ha més de 1.200 persones en llista d'espera per rebre un òrgan. D'aquestes, una 60 necessiten un fetge. A Terrassa, les donacions han passat de 3 a 5 a l'últim any. El Terrassa Futbol Club ha confirmat el mal moment pel que està passant amb una clara derrota a casa davant del Vilafranca per 0-3. Un resultat que, a més de demostrar les carències del conjunt de Toni Rodríguez, acaba amb una ratxa de 9 partits sense perdre l'Olímpic. El millor de la primera meitat per al Terrassa ha estat el resultat 0-0 al descans. Els vermells han tingut més la pilota, però les millors oportunitats han estat per als del Penedès. Si no han estrenat el marcador, ha estat gràcies a les bones intervencions d'Ortega i també del Pal. El porter del Terrassa ha tornat a ser decisiu en l'última jugada de la primera meitat, al rebutjar un xut d'Oribe. La segona part ha començat amb una arribada terrassenca, però ha estat un miratge. Oribe, al minut 58, ha marcat, aprofitant un refús del Pal. Al 71 ha arribat la sentència, quan Adai s'ha beneficiat d'un error defensiu dels agrencs. Per si això no fos prou, el 0-3 ha arribat en un penal que li ha costat l'expulsió a Mantini.
que agafarem totes les forces del món perquè aquest escut mereix més de lo que hem donat avui. O sigui, no penso que la imatge d'avui sigui la millor, ens hem d'unir tots, o sigui, a nivell de cos tècnic, plantilla, i fer, encara que és massa d'hora, però fer ja una conjura i s'ha de treure sí o sí. O sigui, penso que estem treballant molt, cadascú buscant una mica el seu ego, i arriba un moment que s'ha de posar el jugador a disposició més de l'equip del que està fent fins ara. El Terrassa fa 3 partits que no ha marcat lliga. Si vol guanyar el proper partit contra l'Olot, haurà de trencar aquesta mala ratxa. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa afronta el seu retorn a Europa després de 5 temporades renunciant a les competicions continentals. Enquadrat en el grup D, el conjunt de Dida Covacho disputarà la primera fase de l'Eurocup a Nàpols contra l'equip anfitrió, el Posi Lipo, el Kinev Kirishi Rus i l'OSC Potsdam Alemany. El primer dels 3 partits que els agarencs disputaran serà aquest divendres davant del Kinev Kirishi. Tant l'entrenador Dida Covacho com el capità de l'equip, Òscar Aguilar, han destacat la importància de començar amb bon peu per acabar ocupant una de les 2 primeres places del grup. El primer partit és el clau, perquè sempre en cada competició el primer partit és el que et dona el nivell. Llavors, començar guanyant aquests 3 dies és bastant clau. Els jugadors de Covacho es mediran dissabte a 8:15 del vespre al Posi Lipo italià i tancaran la seva participació en aquesta exigent primera fase enfrontant-se al Potsdam Alemany diumenge al matí. Dida Covacho ha definit els anfitrions com un dels candidats a optar el títol, mentre que dels alemanys ha admès que no en coneix gaires detalls. Covacho ha anunciat que el seu equip afronta la competició amb el màxim optimisme i sense renunciar a res. Nosaltres aspirem a tot, sempre ho he dit, aquest equip té molta gana. És un equip molt jove, però a mi no deixa de sorprendre'm cada cop que entren a l'aigua, cada partit que juguen, cada final de partit que després faig les valoracions tècniques, doncs jo amb el meu equip tècnic, i veiem com aquest equip és que no li hem trobat encara el sostre, no sabem fins on pot arribar. Crec que són capaços del millor, de poder arribar al més lluny possible. En cas que el Natació superi la primera ronda, el club organitzaria la segona fase a les seves instal·lacions, la qual es desenvoluparia entre el 28 i el 30 d'octubre, també en format de lligueta de grup. En aquest sentit, el president Jordi Martín ha anunciat que existeix un preacord amb l'ELEN perquè Terrassa sigui una de les 2 seus d'aquesta segona ronda. Si passem, tenim un preacord de que Terrassa seria organitzador, o sigui, organitzaria una de les 2 seus entre el 28 i el 30 d'octubre. Això va molt ràpid, eh? Vull dir que ara aquesta setmana i 15 dies després, ja en el cas de passar, seríem organitzadors. El Club Natació Terrassa es va guanyar el dret a disputar l'Eurocup després de finalitzar la passada edició de la Lliga de la Divisió d'Honor en 4ª posició. El club ha agraït la col·laboració dels seus patrocinadors, claus per poder tornar a disputar una competició europea. La celebració del Dia del Pilar ha tornat a plegar un gran nombre de persones a la plaça Vella. Un any més, el Centro Aragonès de Terrassa ha organitzat un matí d'actes per venerar la seva patrona, tot i que les activitats continuaran durant el proper cap de setmana. La jornada ha començat amb un festival de jotes per continuar amb l'ofrena floral i la missa baturra a l'interior de la catedral del Sant Esperit. La Verge del Pilar ha presidit la plaça des de bon matí, des de l'escenari habilitat per la celebració, per anar rebent les ofrenes de clavells fetes per la ciutadania. Unes parades ubicades a la mateixa plaça venien els rams de flors blanques preparats per un grup de dones de l'entitat cultural aragonesa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i Josep Àngel Saiz Meneses han acompanyat els responsables de l'entitat en la festa. Tots plegats han dipositat conjuntament sobre el mantell blanc de la Verge una creu de Lorena, formada per clavells de color vermell. Aquest gest forma part de la tradició a Saragossa des del 1960. Una de les novetats de la jornada ha vingut marcada per la participació en la celebració del Dia del Pilar del grup de trabucaires Bandolers de Terrassa. Els seus integrants han disparat 3 salves en honor de la Verge. Els participants han finalitzat la celebració amb un dinar de germanor a la seu del Centro Aragonès.